Companys, tots cap aquí! Pugeu fins aquí on estic jo ara! Pendent amunt fins a arribar a un dels trams amb menys turistes de la Gran Muralla xinesa. Al país les manifestacions poden arribar a ser problemàtiques, encara que siguin petites, i el Casal Català de Pequín va pensar que seria un bon lloc, simbòlic però també discret, per donar suport a la via catalana cap a la independència. I un centenar de persones, catalans residents al país, famílies mixtes i turistes, han respost a la crida. Aquesta és una del prop de centenar de cadenes humanes que es faran arreu del món, rèpliques a petita escala de la cadena que viurà a Catalunya l'11 de setembre. I moltes, gairebé la meitat, es fan aquest cap de setmana, escampades per tot el món i en diversos escenaris. L'objectiu és internacionalitzar el procés i buscar suports a la resta de països. I un suport que ha tingut molt ressò pel seu càrrec és el d'Amadeu Altafaix, cap adjunt del gabinet del vicepresident econòmic de la Comissió Europea, Olli Rehn. Al seu Twitter ha anunciat que serà a la via catalana de Zúrich. Quan el Big Bang marcava les 17:14, a Londres també s'hi ha viscut la via catalana. Prop de 700 persones han envoltat la plaça i l'edifici del Parlament britànic, un Parlament que ha autoritzat una consulta sobre la independència a Escòcia. Serà el 18 de setembre del 2014. Creiem que és important perquè tot el món conegui que els catalans volem ser independents. Perquè així, contra més gent sàpiga el conflicte que tenim, doncs més ens sentiran, potser ens fan més cas, ens ajuden. I a més, jo crec que és important, no?, el fet de fer pinya tots plegats. Que estiguis fora no vol dir que no sentis el mateix sentiment i les mateixes ganes. Aquesta nit serà Times Square, a Nova York, l'escenari d'una nova cadena, i fins la diada també se'n faran a la Torre Eiffel de París o davant de la Casa Blanca de Washington.